La part alta de Tarragona ha fet un viatge en el temps, al segle XIX, aquest cap de setmana. L'embotada, la festa del vi novell, ha tornat a recordar la tradició vinícola al casc antic tarragoní en la seva 6a edició. Aquesta iniciativa, que rememora la celebració dels pescadors i els castellers per l'arribada de la barema, ha estat un èxit de nou i es pot dir que ja està plenament consolidada. Hi han participat un total de 22 cellers que han tornat a establir el seu epicentre a la plaça del Rei, vinguts de les denominacions d'origen Tarragona, Conca de Barberà, Priorat, Montsant, Terra Alta, Baix Penedès, Catalunya, Cava i Costers del Segre. Els cellers van presentar el primer vi de l'any, que se serveix directament de la bota, la Dama Joana o l'Ampolla. L'objectiu és una mica donar a conèixer els petits productors de vi de la província de Tarragona, o sí, bàsicament de la demarcació i algun de Lleida, i que la gent consumeixi vi català, bàsicament. Creiem que el vi ha passat una mica en un segon terme del consum a les cases de la gent del territori. L'embotada es caracteritza per beure vi de l'embut, un producte que abans era molt més habitual en el dia a dia de moltes cases. Si tu recordes els teus pares o avis, segurament bevien vi per dinar i per sopar a casa, i només vi, no aigua. I ho feien a totes les cases, això passava habitualment. Ara és bastant poc probable que això passi, només passa quan fas alguna celebració o un acte social. Recuperar una mica el consum, jo crec que no és que sigui necessari, és que és un producte del territori. A la plaça del Rei els protagonistes van ser els tastos gastronòmics i les mostres d'oficis com llauner, vidrier i cisteller. L'embotada, però, es va distribuir per la part alta, amb recreacions històriques on s'ubicaven els antics cellers, complementades amb pilars amb un toc clàssic.